tranquil, són les 7 del matí, anem a buscar el dorsal i esmorzar i avui anem a fer els entrenos. Segon dia. Let's do it! Pol ja ha anat a entrenar, estem aquí muntant-li una roda, que tenia un pneumàtic bastant desgastat. Ara el Josep Maria ha anat a buscar cinta per ficar-li al fons de llanta i després li muntarem. Volia agrair tot l'apoio que li vau donar als blocs de Pietra i animar-vos a que l'animeu igual o encara més aquest. I anima molt a seguir gravant aquí i seguir donant-vos contingut. Moltes gràcies a tots. Hola gente, ya estamos aquí a entrenos, entre bolsillas. Mi dia estem aquí amb en Marc Cepeda. Ja. Gran corredor, millor persona. Estàs ready? Més que ready. Pues anar-hi, tot cap dalt, gas al nas. Bicho, on està seu? Cap allà? Ah, vale. Sí, vale. Pic del Cubiel, no? Estem buscant? Ah! Aquí tenim la fira. Aquí és on es venen a exposar les marques, fiquen les seves coses noves. Tenim aquí un munt de carpes. I més allà al fons hi ha les dels equips, que ara anirem a veure-les. Els qui vau veure el bloc de Pietra explicava que hi havia les carpes del servei tècnic de cada marca, d'algunes les més grans. I veiem aquí que tenen les de Fox. Més cap allà hi ha la RockShox i tenen les altres marques. Aquí tenim a RockShox. La DCU, talla de muntanyes. I el Marc diu que s'ha passat a rígida, no? Això no suspensiona. I bueno, pues anar-hi rígida avall. Bueno, Pol, com han sigut el dia d'entrenos? Pues molt de duro. Hem fet 1.800 positius i les baixades hi ha 3 de 7 minuts o així. Les mans destrossades, però molt mal les mans, és horrible, però bueno, demà farem el que podrem. Estem aquí berenant. Bueno, berenant. Fem el que podem, xalejant, anem a arreglar la bici i banyuscar al riu, entrenar les baixades mirant-les amb la GoPro i ja està, dia fet. Després dels entrenos no pot fallar, dutxa al riu, no sabem a quina temperatura estirar, diuen que és neu desfeta, o sigui que 1 grau, però bueno, ja ens hi fotrem. Del país, aquí lo tenemos. Opening! Uah, se m'ha carregat tot el tanga, loco! Vamos, primo! Vamos, primo! Vamos, Johnny! Marta! Marta! Què creus que farà el Pol demà? Top 4. Puesto 4. Jo crec que les baixades llargues et perjudicaran una mica i les curtes full gas. Farà 5è i a la següent carrera sumarà punts i entrarà en pro i que sortirem junts.
¿Quieres pa? Pim-pam. Opa! He vingut aquí perquè volia ensenyar-vos aquesta màquina que té aquesta pizzeria, que és una màquina que fan pizzas aquí 24 hores. Tu fiques la teva pizza, et diu tot, el preu, els ingredients i tot, tu pagues i surt per aquí la pizza com si fos una màquina exprenedora. Llavors aquí tenen el negoci muntat 24 hores. Gent, fins aquí el vlog d'avui. Espero que us hagi agradat, intentem sempre fer-ho el millor que podem i anar millorant cada dia. Ens veiem demà al Pol Corre de cursa. Estarem actius a veure si el podem anar a veure les curses i no ens equivoquem com a Itàlia. I espero veure's actius i deixeu els vostres comentaris, els vostres likes i subscriviu-vos que vulgueu, no ens ajudeu molt. Ens veiem. Va, vete a tomar por culo ya, ¿no?